presidenta de Lletra Impresa Edicions, una editorial independent del País Valencià, concretament de Gandia. Portem més de 4 anys en funcionament i ja tenim al voltant de 40 títols. Estem encantadíssims de poder participar en aquesta volta al llibre en 80 mons que ha organitzat la xarxa de Vires del Llibre de Catalunya. I bé, jo vos he portat la novetat de l'editorial. Ens va pillar fins i tot que quan van decretar l'estat d'alarma el llibre estava en impremta i van tindre tots els exemplars durant un temps així a casa i bé, volem donar-li eixida per descomptat, sobretot perquè jo crec que és una troballa molt i molt interessant. El llibre es diu Diari íntim d'un editor. Com veieu, és un títol força suggeridor. I l'autor és Ouyang Yu. La traducció està feta per Jorge Salaver. Abans que res, dir-vos que el llibre és el número 7 de la nostra col·lecció Ovidianes que dediquem a la narrativa. Bé, en primer lloc vull parlar-vos una miqueta de l'autor, Ouyang Yu. Ouyang Yu és un autor d'origen xinès, però que des del 1995 està vivint a Austràlia. És un autor molt prolífic, a la seva biografia diu que té més de 100 llibres publicats, tant en anglès com en xinès, i de tots els gèneres. Igual escriu poesia, casats, que traducció, que novel·la. I el traductor, Jorge Salaver, d'origen valencià, que també viu a Austràlia des de 1996, quasi al mateix temps, és un especialista en Shakespeare, va ser acreditat com a traductor jurat pel Ministeri d'Afers Estrangers i aquesta és la segona obra traduïda al català. Per a la nostra editorial ja va traduir Després de l'amor, de Subhas Jairet, que va tindre una acollida fantàstica. Hem de dir que Jorge Salaver realment és la nostra persona de confiança per a recomanar-nos llibres. Ell té un blog força interessant sobre literatura, fa ressenyes del que ell vol, ningú li diu que ha de ressenyar i que no, ell ressenya els llibres que li ha vist, que es diu, la pàgina web, el blog es diu jaunandar-literatura.blogspot.com i la gràcia és que aquest llibre sobre literatura està escrit en anglès, en català i en castellà, és molt recomanable. Jorge Salaver, que és un gran lector, és qui ens va recomanar la novel·la de Subhas Jairet i després també aquesta de Ouyang Yu. Vull dir, ens troba cosetes molt exquisides, normalment d'escriptors emigrants a Austràlia. Què anem a trobar en el diari íntim d'un editor? Bé, en el diari íntim d'un editor el protagonista és el vicedirector d'una editorial governamental que viu en una ciutat qualsevol de Xina, això no té més importància. És un home de mitjana edat, està casat, una filla, en principi una vida modèlica i normal, però és un home que de tant en tant sucumbeix als seus desitjos sexuals i sempre està disposat a noves experiències eròtiques. Són unes vivències que el porta fins a extrems més insospitats i fins i tot arriba un moment en què per problemes en l'editorial, vull dir, se li acusa de malversació de fons, es veu obligat a enviar a la seva filla i a la seva dona a Austràlia perquè elles estiguen segures. Igual que envia a la família, també envia una bona suma de diners a comptes en teoria segurs i clar, l'home es queda sol a la Xina. Imagineu totes les peripècies. La novel·la està estructurada a manera de diari, no? De fet, ell escriu cada dia, no? No es deixa ni un sol dia durant un temps de 3 mesos, em sembla, i va escrivint les seues aventures, les seues trobades, les seues peripècies. Però jo no vull que us quede la idea que és una novel·la eròtica, que acumula escenes eròtiques i ja està. No. Aquesta història té molt més que això, perquè el protagonista arriba en moments d'esplendor en el llibre que manté constantment converses amb les veus literàries clàssiques, com per exemple el Marquès de Sade, Nabokov, Montaigne, Beckett, Cioran o Bolaño, i també amb les veus literàries llegendàries de la Xina i del Japó, com Mao, Li Bai, Ihara Saikaku, Susi.
També és un llibre a la manera de les matriusques, de les nines russes, no? Perquè n'hi ha històries dintre de les històries, una cosa que ens recorda molt a la manera de narrar del Marquès de Sade, no? Què més dir de la novel·la? Bé, la novel·la comença en què una persona troba un pendrive, no? És l'excusa, no, del manuscrit trobat, en aquest cas estem en l'era d'internet i de les noves tecnologies, i es troba un pendrive, i en aquest pendrive el que trobarà és el diari íntim d'aquest editor. També trobarem en el llibre una reflexió molt aprofundida de l'amor i del sexe. També dir que una de les coses que més ens va colpir com a editors és el llenguatge emprat en aquest llibre, perquè bé, nosaltres som valencians i pel que fa al gènere eròtic estem molt acostumats a fregar de vegades allò barroer, no? Definir els genitals com a verdures, amb molta gràcia, amb molta soltura, no? Però en aquest cas és molt diferent, vull dir, ens va colpir molt la manera de descriure els genitals en una cruesa, en unes metàfores sorprenents. I bé, jo he triat un xicotet fragment, no el llegiré en anglès perquè us burlareu del meu accent, però sí que vos faré un tast i així veureu alguna de les coses que ha anat dient. Així un poquet a l'atzar he triat el 7 d'agost, no? Aquests dies m'amoïna una qüestió. Som capaços d'estimar. Quan el sexe ha obert les comportes dels desitjos i ha fet de l'amor una cosa tan comprable i vendible? Però què és l'amor? I l'amor què és? Després de la mort de la meua Rosa Jota, al funeral de la qual no vaig assistir per por que em reconeguessin o identifiquessin, però que vaig finançar amb una donació anònima, se'm va acudir que potser l'amor només és possible en l'absència. Quan la persona que penses que no t'estimes s'esvaeix, comences a enyorar-la, perquè tots els actes d'amor en què et vas involucrar amb ella semblen ser més excitants que mai en la memòria. És extremadament absurd, però em sembla versemblant, i ho és pel que sé jo. Un cop vas fer que s'obrís de cames mentre romania asseguda damunt de la pica dins d'una habitació diminuta, i vas penetrar-la com si fossis un exèrcit entrant en una ciutat desprotegida, i vas experimentar una sensació intensa i càlida d'explosió quan t'hi vas escórrer. Un altre cop, li vas esquitxar el rostre amb semen, tal qual una crema facial blanca, i vas aconseguir que et xuclés fins deixar-te ben net. Tot això li hauria semblat sense sentit a un home que no tingui memòria ni imaginació. Ara que recordo, ella em contava una història rere una altra sobre com els antics emperadors feien l'amor amb les seves concubines imperials. Només un detall. Un emperador, en nom del qual se m'escapa ara mateix, va fer que construïssin un mur de carn de dones mig nues al voltant seu, enmig del fred de l'hivern, i per donar-se calor va posar les seues mans entre els pis d'una d'aquelles dones i els peus entre les seves cames. També em va contar una història contemporània sobre un babau rústic d'un pobre poblet de les muntanyes, qui no podia permetre's el casament amb una noia decent. En comptes d'això, es va comprar una nina inflable fabricada a Alemanya i s'hi va casar en privat, després d'haver-li donat un nom xinès, Mu Zuiying. Em va fer gràcia i vaig somriure, perquè Mu era el nom d'una antiga heroïna popular. Pel que puc recordar, només li vaig contar una història una vegada de com Calígula, un antic general romà, va sodomitzar el cadàver de Drusila. A més, tenia l'esperança de reviure-la, masturbant-se sobre les seves cendres després que van incinerar-la. Sembla que aquesta història va tenir un efecte curiós, una barreja d'horror i d'atracció. L'escena imaginada va dominar-la fins a tal punt que, perversament, les seves parts privades van acabar ben humides i la meva virilitat tan poderosament realçada pels afrodisíacs del conte que vaig penetrar-la per tots els forats, que no n'eren tants, només 3, fins que al capdavall em vaig escórrer els seus ulls com a colofó, mentre
Les meves paraules cauen aquí. Trempo un altre cop, pensant en l'amor de la meva Rosa Jota, la dona que veritablement vaig estimar i que ara és morta. Jo no hagués pogut fer sobre la seva fossa. Bé, és un fragment que deixa clar tot el que acaba de comentar, les històries dins de la història, el llenguatge tan exquisit, no? tan ben trobat, les escenes eròtiques. Bé, jo vaig acabant. A la nostra contraportada sempre ressaltem una frase, normalment que ha dit algun crític literari, i van destacar aquesta, que seria un poquet la incitació a llegir aquest llibre, per exemple, aquest Sant Jordi. Un llibre d'una gran solidesa, gràcies a una veu absorbent, aguda i que incita a la lectura. Una obra imprescindible per a qui tingui interès per l'escriptura, la poesia, el món editorial, la censura, l'erotisme, la corrupció i la Xina. Va ser escrita per Robert Wood al Westerly Magazine. I res més, convidar-vos a que aquests dies al voltant de Sant Jordi compreu molts llibres o encomaneu-los, intentem que les llibreries de barri no caiguen davant d'aquests temps de crisi, que les petites editorials puguen també resistir, ajudem-les i compren llibres, no? I llegim, és un temps de confinament que podem aprofitar per llegir tota aquella pica de llibres que sempre ens queixem que no tenim temps per llegir. I res, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.